Hola famílies, aquesta setmana us explicaré dos contes de recull del llibre Somnia Contes, de la Carmen Gil i l'Esther Llorenç, de l'editorial per Ramon Pagatribó. Els títols dels contes són Els oblits del senyor Son i les sales del son. Espero que us agradi. Les ales del son. En Pol li encantava ficar-se al llit dels seus pares. Per això, moltes nits corria cap a la seva habitació, s'enfilava d'un salt al llit i s'esquitxava entre tots dos. «És que no tinc son!», els deia. I tots tres, com les sardines al barril, passaven la nit entre cops de colze, empentes i puntades de peu. «No he pogut aclucar els ulls!», es queixava el seu pare al matí. «Doncs jo no he descansat gaire, que diguem!», es planyia la mare. El cas és que en Pol tampoc no havia pogut dormir bé. «Això és perquè el senyor Son està molt enfadat», els va explicar l'avi durant l'esmorzar. «No li heu deixat lloc al llit». En Pol ho entenia, però no ho podia evitar. En apagar el llum se sentia tan sol que havia de sortir corrents cap a l'habitació dels seus pares. Una nit, quan el nen ja havia aconseguit fer-se lloc entre els seus pares, algú va trucar a la porta. «Soc jo, l'avi», va dir una veu greu. «Necessito urgentment en Pol!» El nen es va posar dret d'una revolada. «A ell? Per què a ell necessitava l'avi? Només era un nen!» «Mira», li va explicar l'avi, «el teu elefant Quim, el del drap, el que et va regalar pel teu aniversari la teva cosina Sílvia!» «Sí, sí, avi, ja sé quin és! Continua!», es va impacientar en Pol. «Bé, doncs, en Quim no para de marranejar. Diu que se sent sol i plora tant que si no vens a consolar-lo de seguida provocarà una inundació». En Quim el necessitava. A ell. En Pol va mirar primer a la seva mare i després al seu pare. I estava també allà al mig. Tot seguit va pensar en el seu elefant i en com n'estava de trist. «Em sap greu», va dir als seus pares. «Us has de deixar sols. En Quim em necessita». I molt seriós, sentint-se l'ésser més important de la Terra, va baixar del llit i es va dirigir a la seva cambra. Un cop allà, es va estirar al costat del seu elefant, el va estrènyer amb força i el va tranquil·litzar amb paraules de consol, fins que es va quedar profundament adormit. I va descansar més bé que mai. Sabeu per què? Perquè el senyor Son va trobar per fi lloc al llit i va poder estendre còmodament les ales. Conte explicat, conte acabat. Els oblits del senyor Son. A les nits, el senyor Son s'acosta silenciós, ens fa un petó de papallona i ens acotxa amb les seves ales suaus. Però de tant en tant se n'oblida. Es queda jugant a fet i amagar amb l'estrella de la tarda o escoltant les emocionants històries que explica la senyora Lluna. Això és el que devia passar aquella nit, ja que tot i que la Maria el cridava una vegada i una altra, el senyor Son no venia. «Senyor Son! Senyor Son!» «On t'has ficat?», preguntava. Un raig de llum que va entrar per la finestra va fer que es recordés d'una cosa. «És clar!», va dir la nena en veu alta. «No haig de fer res més que pronunciar les paraules de la fada de la nit i segur que vindrà de seguida». La nena es va concentrar molt i, estrenyent els ulls amb força, va dir: «Si ho demano amb interès, que vingui el senyor Son tot seguit, caminant en bicicleta en un no-res, amb cotxe volant entre la nit». Però el senyor Son no va aparèixer. «Ja ho tinc!», va exclamar fent un salt al llit. «Només cal que compti estrelles. Cada vegada que em perdo el compte, el senyor Son em ve a ajudar». Tanmateix, malgrat que aquella nit la nena va començar a comptar tres vegades, el senyor Son no va venir a donar-li un cop de mà. «Què puc fer?», es preguntava. La seva germana Adriana, des del llit del costat, li va donar la solució.
Imagina que et converteixes en un núvol, li va suggerir. La Maria va tancar els ulls i va pensar que es transformava en un núvol suau i cotonós. Els seus braços eren de núvol, les seves cames eren de núvol, la panxa també era de núvol. La nena es va trobar convertida en un núvol blanc que flotava per l'aire. I com tothom sap, al senyor Son li encanta fer tombarelles damunt dels núvols. De manera que, en un tancar i obrir d'ulls, el senyor Son estava assegut al costat del llit de la nena, disposat a fer-li el petó de papallona i a cuixar-la amb les seves ales blanques. Així doncs, ja ho saps, quan el senyor Son es despisti i no respongui quan el cridis, imagina't que et converteixes en un núvol i veuràs com ben aviat vindrà a trobar-te. Conte explicat, conte acabat.